Gràcies, president. Avui és un gran dia. Som la segona comunitat autonòmica a l'estat espanyol, si no m'enganye, que aprova una moció com aquesta. Som moltes les persones que estem felices amb el consens al que arribem avui en aquesta institució, que ens permet afirmar que conservar animals salvatges en captivitat amb l'únic objectiu de divertir a la gent no és èticament justificable. Volem felicitar i agrair als col·lectius socials que avui ens acompanyen i que treballen dur per a sensibilitzar a la societat en aquestes qüestions essencials en l'avanç cultural d'un poble, gràcies als quals presentem avui aquesta PNL, un primer pas molt significatiu en la defensa i el reconeixement dels drets dels animals. En particular, desitgem agrair a InfoCircos el seu treball d'incidència per aconseguir reunir-nos un parell de vegades i motivar-nos a trobar el consens, així com a Cristina Rodríguez, del grup parlamentari Compromís, que va facilitar la redacció d'aquesta proposició. Els animals salvatges mai no haurien d'haver nascut, sigut entrenats i molt menys explotats en els nostres països, i cal que els protegim del calvari d'una vida passada en els circs, on la major part són maltractats, viuen en condicions totalment inacceptables i representen un perill per a la societat, ja que el seu transport i trasllat d'un costat a l'altre comporta riscos de seguretat molt elevats que requereixen grans mesures d'emergència i protecció civil per fer front a eventuals fugues. Els elefants, lleons, tigres, rinocerons, zebres, ximpancers, cocodrils, pitons, dromedaris, ossos, etc., són una llarga llista d'animals sotmesos i convertits en titelles per a l'entreteniment humà. Fer equilibris sobre pilotes, anar en bicicleta, conduir motocicletes, traspassar anelles de foc, saltar, fumar, aguantar-se sobre dues potes, aixecar-se, són part dels números antinaturals que els animals en els circs han d'interpretar després d'un llarg procés d'ensinistrament i de domini fins que s'aconsegueix anul·lar la seva voluntat. Constants desplaçaments d'un lloc a un altre, canvis bruscos de temperatura i clima, són altres dels factors que afecten de forma molt negativa els animals. En les condicions de transport en camions i gàbies de pocs i insuficients metres quadrats impossibiliten el mínim de confort, sent, a més, l'habitacle permanent i obligatori per a algunes espècies com els grans felins i ossos. S'han donat nombrosos casos d'accidents en els circs com a conseqüència del maltractament i les nefastes condicions de vida en què viuen aquests animals, estressats pel tipus de vida que porten, totalment oposat al del seu hàbitat natural, perdent en ocasions el control a causa de la presència del públic, l'alt volum de la música durant les actuacions, el centelleig dels focus i la reclusió forçosa. El circ és un espectacle que disposa d'innombrables recursos humans propis, sense necessitat de sotmetre al ridícul, maltractament o humiliació dels animals. Així ho han entès nombrosos circs que amb el seu art i màgia entorn als pallassos, acròbates, malabaristes, han aconseguit els majors èxits i la gran acceptació del públic. El Cirque du Soleil, canadenc, el Gran Fele, valencià, en són bons exemples. És important assenyalar també que els circs amb animals són utilitzats com a forma d'entrada il·legal en la Unió Europea de fauna salvatge protegida pel Conveni de Washington i el Reglament 338 del 97 de la Unió Europea, tant de forma directa com deixant cadells que crien en el circ o venent il·legalment parts d'aquests animals, ullals, dents, arpes, pells, etc. Nombrosos països i ciutats de tot el món han prohibit o restringit la presència d'animals en els circs. Actualment són ja 23 països els que han prohibit totalment la utilització d'animals en els circs, dels quals 4 prohibeixen la utilització de qualsevol tipus d'animals en circs, no sols els salvatges: Xipre, Grècia, Bolívia i Malta.
Ciutats com València, Barcelona, Lleida i Girona també han prohibit la instal·lació dels circs que exhibeixen animals exòtics en els seus espectacles. L'administració ha d'afavorir i potenciar les conductes cíviques i de respecte de la ciutadania cap al nostre entorn natural. I han d'inculcar als nostres fills els valors d'empatia i de respecte cap a les altres persones, combatent que els més menuts vegin els animals com a un simple objecte de diversió als quals els pots dominar i explotar. Com que aquest representa un primer pas, però també un acord de mínims, no vull acabar sense nombrar els diferents reptes que ens assenyalen els defensors i defensores dels drets dels animals de Podem, i n'hi ha molts, els que agraïs també la contribució en esta senyoria, defensa. Començant perquè aquesta PNL es fixa només en els animals salvatges. Caldrà treballar en un futur pròxim per modificar la normativa d'espectacles públics, tot tipus d'animals, gossos, cavalls, etc., perquè el maltractament el pateixen d'igual manera i perquè els riscos per a persones i altres animals als quals fa referència a la PNL són els mateixos. Moltes gràcies per la seva intervenció.